Jo crec que la poesia s'ha d'ensenyar a les escoles perquè és la millor manera d'aprendre a estimar les paraules. I la poesia, per als nens, pot ser obrir-los a altres realitats i que entrin en el món de les emocions i dels sentiments. I és important fer-la a la classe per despertar la creativitat dels nostres alumnes. I per als nens significa imaginació i deixar anar els sentiments també. I serveix per desenvolupar les habilitats dels nens. La poesia és important que l'ensenyem a les escoles perquè ens ajuda a pensar, a planificar, a revisar i a decidir. A la classe és essencial fer poesia. És divertit. Els nens s'ho passen molt bé buscant rimes. I crec que s'ha de fer poesia a l'escola perquè s'han de treballar les diferents tipologies textuals. És important treballar-la a classe perquè els nens han de saber expressar les seves necessitats, les seves mancances i dir les seves alegries. I l'hem de treballar a la classe precisament perquè els nens puguin expressar els seus sentiments. Hem de fer poesia a la classe per expressar els nostres sentiments sense censura. La poesia s'ha de treballar a l'aula per exercitar la memòria. Perquè és un altre llenguatge. Perquè forma part de la vida. Per obrir-se al món. Perquè als infants se'ls hi ha d'oferir bo i millor. Hem de fer poesia a l'escola perquè és una oportunitat. Si no ho fan a l'escola, on ho faran?